Recordo que el director de teatre, el Toni Casares, va dir en un moment: vosaltres no heu fet mai un teatre? Doncs molt bé, i així m'escoltareu. Per nosaltres va ser molt enriquidor, vam aprendre molt amb ell, amb tot l'equip de la Sala Beckett. Abans d'aquest projecte havíem estat treballant amb l'habitatge social i una de les conclusions que vam treure ara és que els espais són molt petits, a vegades massa mínims. El que ens va interessar és poder-nos treballar i dibuixar espais amb més volum. La Sala Beckett és un projecte de reús. És un projecte que reutilitza tot el que vam trobar aquí, no només el patrimoni físic, i també la memòria, el patrimoni emocional o l'invisible, tot l'intangible de totes les accions que havien passat en aquest edifici, que estan en les marques que encara queden a les parets, a les habitacions, als espais. Per tant, tota aquesta voluntat va estar com molt present des de sempre, perquè per nosaltres això era el valor, una mica la força que el lloc heredava, de les memòries dels antics cooperativistes, les vides que havia tingut l'edifici abans. Per nosaltres era fonamental que es quedessin, no? Que aquests fantasmes d'aquesta gent que havia estat aquí es quedessin a rebre els nous fantasmes que portava la Sala Beckett. Hi ha una vinculació gran entre l'escola, tota la pràctica acadèmica que fem i la pràctica de projectes al nostre estudi. Crec que la pràctica d'arquitectura que tenim nosaltres és el que alimenta molt, fa el viatge cap a l'escola. Com el projecte és un camp tan ric de poder investigar en temes molt concrets, sempre són una font de descobertes. O sigui, hi ha molt dels recorreguts amagats perquè els tècnics han de circular per voltant de la sala sense que el públic els vegi. El públic fa l'itinerari més obert, no? Esclar, i més intuitiu, però després també hi ha els actors que circulen d'una manera amagada i que no es creuen amb el públic. Hi ha tot de càmeres abans d'entrar, aquesta situació d'intermig, inclús els actors no obren una porta, no es veu una porta que obre directament a l'espai de teatre. Com hi ha punts de trobada i punts on un és invisible per l'altre, era un tema molt interessant i a la vegada que fa una escala diferent d'espais, perquè la sala és gran, però després aquests passadissos i aquests recorreguts tenen unes altres mides que poden ser més petites, a vegades es fa grans els camerinos. Llavors era interessant el canvi de mides que té un projecte teatral. La llum natural en aquest edifici és fonamental, la condició teatral del vestíbul en arribar al lluernari que està en el centre de l'edifici, que va orientant també físicament però temporalment. Pensàvem que aquesta condició de dramatúrgia no només estigués a la sala, sinó que sortís i omplís tot l'edifici, el vestíbul i també el bar de la planta baixa. L'edifici tenia molta vinculació amb el barri, encara que havia estat tancat durant 30 anys, però hi ha molta gent que recordar que havia vingut aquí, la utilitat cooperativa. La vinculació amb l'edifici, amb aquests murs, amb aquestes fusteries, és gran i encara recorda. La gent que ve al bar ve directament des del carrer, no necessàriament tens que entrar al teatre, és realment com la porta a l'edifici, perquè és on entren els veïns per un costat, arriben els estudiants, la gent de teatre per l'altre costat, es troben aquí, és molt important que aquest fos un bar de barri, de menús, de tota la vida, i llavors és un lloc que realment te sents que estàs a Poblenou. Mantenir dins l'edifici aquestes restes, això crec que va ajudar a continuar arrelant en el barri, i el projecte d'arquitectura treballava molt amb això.